3, 4... Aquí! A prop d'aquí hi ha d'haver la següent pista. M'expliques què fas? Busco un tresor. Ah, Aquest mapa m'ajuda a trobar-lo. a veure, me Sí, l'ensenyes? però vés en compte que és molt delicat. Ja veig, ja. I com representa que s'ha de mirar? Si vols descobrir un secret, has de mirar amunt i avall per totes bandes. Si vols descobrir un secret, has de rumiar, has de pensar i no tinguis mandra. Cada cop més a prop, un pas més, falta res. Si vols descobrir un secret, parla baixet, no diguis res. Potser ens vigilen. Qui ens vigila? No ho sé. Cada cop més a prop, un pas més, falta res. Jo vull ser explorador, a la recerca de tresors, com un pirata navegant i les estrelles al volant. Jo vull ser un detectiu i com en Sherlock sé molt dir. Cal ser valent, seguint el vent. I d'on dius que has tret aquest mapa? De les golfes de casa meva estan plenes de misteris. Uau! Vols que t'ajudi a buscar-lo? Sí, esclar que sí. Segur que així anirem més de pressa.